Les autoritats municipals aquesta Setmana Santa han fet la visita d'obres relativa a l'acabament de la primera fase de les obres de la biblioteca de l'edifici del Molí. L'estructura de l'immoble ja s'ha consolidat i reforçat del tot. El que s'ha fet fins ara és treballar per recuperar la imatge de la primera fàbrica textil de Molins de Rei, de la fàbrica Ferrer i Mora. Això es va veure traient annexos que eren posteriors, recuperant la teulada amb la imatge original i sobretot s'ha reforçat l'estructura, per tant els pivotatges i les columnes. Aquesta és la feina que s'ha fet fins ara, que és molt important. A vegades és la feina que es veu menys, però segurament és la més important i més bàsica. La primera fase en el que hem fet és bàsicament consolidar l'estructura, hem canviat la coberta, que era una de les principals actius al qual s'havia de canviar en aquesta renovació de l'edifici, i ara ja comença el que serà més visible per tothom, que serà doncs, arreglar la façana, començar a construir tot l'interior i preparar-ho tot, en definitiva, perquè la nova biblioteca doncs, tingui la cabuda en els propers mesos i que puguem gaudir-la tots com ho hem de fer i estiguem a l'alçada de la biblioteca que mereix Molins de Rei. Una biblioteca que actualment ocupa un espai de 382 metres quadrats i que el pla de lectura ens diu, de la Diputació de Barcelona, ens diu que Molins de Rei ha de tenir com a mínim una biblioteca de 1.800 metres quadrats. Per tant, això és el que estem construint i això és el que estem fent a l'edifici del Molí. L'adjudicació de les obres de la segona fase està en curs. El govern calcula que els treballs començaran aquest estiu. Estem parlant que en un període aproximadament entre 12 i 15 mesos podrem enllestir aquesta fase, podrem vestir de mobiliari la biblioteca i per tant podrem disposar de la nova biblioteca. Per tant, podrem saldar definitivament aquest dèficit històric que ha tingut Molins de Rei al llarg de les darreres dècades i podrem dir que haurem invertit en el patrimoni com mai, en l'edifici del Molí, i que haurem aconseguit un equipament capdalt per la cultura i per la dinamització del municipi com és la biblioteca que no havíem tingut fins ara. Del setembre del 2018, doncs segurament la biblioteca ja estarà acabada, en funcionament, i per tant, diguéssim, la gent de Molins de Rei, els molinencs i les molinenques podran gaudir del que és una magnífica biblioteca, una recuperació del patrimoni de la nostra vila, que és la primera fàbrica textil, i a més tindrem un equipament en el qual a més tindrem més metros i més usos per tot Molins de Rei. Els representants de l'Ajuntament han detallat els serveis de què disposarà la nova biblioteca molinenca. També assenyalen que es farà un procés de participació per decidir a què es destinen alguns espais de l'edifici que no seran biblioteca. Realment la biblioteca s'accedirà per la part, podríem dir, de que tots coneixem com a Pere Calders, o la zona on hi ha la xamanella de l'edifici del Molí. Serà l'entrada de la biblioteca, s'accedirà a la segona planta per ascensors o per escales i des d'allà arribaràs a la planta de sota on estem en aquests moments, que segur tindreu imatges, i des d'allà bueno, podràs gaudir de tots els serveis que hi ha a la biblioteca, que ara segur que us explicarà el primer tinent d'alcalde, i es podrà accedir aquí tant per ascensors, per la part principal o per allà. La part de l'extrem, que és el nucli central de servei, i llavors les quatre plantes que són més longitudinals i més diàfanes. Aquesta part del nucli, que és on hi ha maquinària, on hi ha ascensors, on hi ha l'entrada, les quatre plantes, els quatre nivells estan ocupats per la biblioteca. A la planta baixa és la recepció de la biblioteca, el primer pis serà la zona d'oficines pel personal de la biblioteca i el segon i tercer nivell són els que estan disposats també com a sortir de l'ascensor, lavabos, etc. I llavors el que és la planta longitudinal, la biblioteca només l'ocupa la segona i el tercer nivell. A la segona, que bàsicament és la zona infantil, i la zona que també hi haurà una part d'estudi grupal, i aquesta planta que és la més diàfana d'estudi des d'un punt de vista de consulta individualitzada, de llibres de lectura, amb punts d'ordinador, evidentment també una biblioteca en definitiva del segle XXI. La resta de l'edifici, com hem explicat moltes vegades, queden la planta baixa i la primera planta per decidir els usos ara quan justament fem el debat del pla d'equipaments, per tant farem, diguéssim, escoltant l'opinió i fent participar a les entitats i a la gent de Molins de Rei sobre quins usos pot tenir aquestes dues plantes, es decidiran, diguéssim, durant aquest any, i hi ha tot el que seria, el que nosaltres li diem, l'edifici C, que és l'annex, que també entre tots ho hem de debatre, però és veritat que aquest govern, i és el que s'està treballant, ja ha fet una proposta de que hi hagi un espai tipus, diguéssim, bar, perquè hi hagi un dinamisme de l'espai, una zona polivalent
destinada als usos cívics i culturals, per tant, una sala que s'hi podrà fer absolutament de tot, un dia a la millor una mini obra de teatre, l'altra una presentació d'un llibre, l'altra una mini audiovisual, servirà una miqueta per tot petita, i a la tercera planta d'aquest altre edifici també hem dit que la proposta que tenim és que sigui justament l'aula d'estudis, que va vinculada a la biblioteca, però volem que tingui usos perquè els té d'horaris diferents, això ja ho hem explicat. Però el que és l'edifici, la idea és la biblioteca, el primer que es posa en funcionament, al setembre del 2018, la resta d'usos els decidim entre tots durant aquest any. I en principi, al llarg del segon, tercer trimestre d'aquest any, d'enguany, hem de fer aquest procés de participació perquè és voluntat del govern que ens agradaria aprovar-ho com a molt a finals, com a molt en el quart trimestre del 2017. La darrera fase se centrarà en tornar a urbanitzar l'entorn més immediat de l'edifici. Evidentment, també hi haurà una altra fase que serà la de la reurbanització de la plaça del Molí. Aquesta també serà una següent fase que donarem ja com acabada les quatre fases que ha de tenir aquesta nova biblioteca. El govern manifesta que amb la nova biblioteca la vila haurà posat remei a un dèficit històric.